I aquí tenim en Pep amb el bastó. Observem aquests fantàstics paratges de l'Osona salvatge, aquests paratges insòlits que contenen tants rèptils i animals ferotges. Molt, molt, molt. Anem a naturalesa salvatge, episodis de l'Osona esbojarrada. Seguim el camí avall. Aquí en Pep Torra, cercant el pantà, passant per damunt de pedres, de pedrotes i de pedrasses. Podem ser precipitat en una nube. Josep rebé una empenta. M'han esquitxat. Pom, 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 pom. Pom, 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 pom. La-ra-ra-ra. Pom, pom, pom. Això és molt kitsch. Una pedra, pujo a dalt d'aquí, aquesta pedrassa, ja! Vegin el llot com puja a la superfície i les butllofes com pugen després de la pedra d'en Pep. La pedra ha remogut el fons del pantano i butllofes de nitrogen de les víctimes passades van sorgint de l'aire. Hi ha una altra pedra? Molt bé, però més gran aquesta vegada i veurem com les butllofes de nitrogen sorgeixen a la superfície. Ràpid!
pedra. En aquells instants no podia més i anava a caure. Els efectes macriobòtics de la pedra es deixaren sentir en l'aigua una vegada més. Quan l'aigua rebutjava els efectes i treia el llot podrit del pantà. El llot del pantà! Senyors espectadors, tenim aquí el nostre campió mundial aixecador de pedres, adreçant-se a l'indret de tirar-la, amb un soroll Ara veuràs l'aigua com puja el lloc. super aquàtic. Tenim aquí el tirador, pujant. Pep, cap on vas? Podem contemplar els núvols fent via cap a altres indrets.